Història de Xixona al balcó. La construcció del convent de la Mare de Déu d'Orito. El convent va ser fundat el 17 d'octubre de 1592, però no serà fins 3 anys després quan comença la seva construcció. El diumenge 5 de novembre de 1595 era un dia assenyalat per a la vila de Xixona. Després d'oir missa en l'església vella o església de Santa Maria, es van desplaçar en comitiva a l'hort de la família Arasil, que limita amb Camí Real que va a València i amb el ribàs del riu dit de Coscó, darrere meua, on estava edificada l'ermita de la Mare de Déu d'Orito. A l'acte van assistir les principals autoritats municipals: Blai Arasil de Felip, Justícia; Baltasar Miquel, notari i assessor del Justícia; Vicente Mira de Tomàs; Rafael Arasil de Damià i Bertomeu Arasil de Nofre, jurats; Esteve Arasil de Gràcia, Mustasaf; i Marc Antoni Arasil, notari. També van anar els monjos del convent: Francisco Rubio, Gaspar de León, Pere Ibáñez, Andreu Barber, Vicente Molina i Cristòfol Cava. La solemnitat de l'acte era tal que el notari de Xixona, Marc Antoni Arasil, va alçar acta i deia: diumenge a 5 de novembre del present any de 1595 fos posada la primera pedra del cantó de l'església del convent de Loreto, que era envers la present vila per los dits justícia jurats i per mi dit notari. L'església es va construir sobre l'antiga ermita de la Mare de Déu d'Orito per Ginés Picó, mestre d'obra, que hauria d'estar molt ocupat perquè al mateix temps estava construint l'església parroquial. Les obres continuaven en 1603 i sabent que l'altar major es va acabar en 1628. I això és tot. Si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.